Boscós, gris i tapat. Així està avui el cel de les Illes, primer dia d'estiu, per mort de la calor i la pols en suspensió que bloqueja el sol. Que hay casi dos horas de sol. Pero vamos, que impide. Aquesta primavera han tornat a augmentar els episodis d'aire africà, un cel gris que arriba a la màxima expressió, però, el mes de març. En 70 anys, ningún mes de los 12 meses que tiene el año, ningún mes había tenido tan pocas horas de sol. Pluja i núvols al març, un bon fred alguns dies d'abril, i un maig i juny càlids, amb onades de calor primerenques a part de l'arxipèlag i més nit tropicals. Vamos, que estamos inmersos en valores completamente extremos. L'estiu serà, segons l'Agència Estatal de Meteorologia, més càlid i sec de l'habitual. A més, l'alta temperatura de la mà podria fer avançar les típiques tempestes de mitjan agost. Si l'atmosfera llega a los ingredientes necesarios en niveles altos para que pueda haber lluvias intensas incluso antes de esa fecha. De moment, aquest estiu ha arrencat en la calor que afluixa una mica, però és només una treva.